Què li passa al nostre cos quan no dormim prou? Irònic el vídeo amb un cafè a la mà, eh? A veure, en realitat les hores que necessites dormir no són ben bé 8, o sigui, no és un mecanisme tan simple. Varien segons l'edat i bàsicament es van reduint durant la vida. Tipo, un bebè pot arribar a dormir com 17 hores i una persona gran igual en necessita 5, 6. Un adult normal, 7, 8, 9, 10 hores pels que els agrada més dormir. Per començar, mentre dorms, el sistema limfàtic, que és el que s'ocupa de netejar el teu cos, és quan està més actiu. Per això, si no dorms o si no descanses, és molt més fàcil que el teu cos filtri malament les toxines i, per tant, ets més propens a agafar malalties. Durant la nit també es fabriquen hormones que regulen els nostres processos corporals, com per exemple el cortisol, l'hormona de l'estrès, que pot semblar una hormona superdramàtica, però que és una hormona que en certa mesura en realitat necessitem perquè té a veure com amb l'instint de protecció i de supervivència. Però tot això que diem en realitat són processos invisibles, és a dir, que tu no els notes físicament quan estàs dormint. I llavors hi ha tota la resta de símptomes que segur que has notat alguna vegada quan no has dormit bé. Et disminueix la concentració, la capacitat d'atenció, la memòria a curt plaç, et fa més difícil prendre decisions, atenció aquí, i s'atenua la teva capacitat d'avaluar riscos. Això és ultra important perquè, clar, no veus els perills de les coses, o sigui, deixes de pensar en les conseqüències de les teves decisions. A més, també s'ajunta amb que pot ser que estiguis molt irritable i que tinguis reaccions com molt emocionals que normalment no tindries. Així que, nano, toca regular el son. A l'hora d'anar a dormir, tres coses. Si pot ser, llum fosca, silenci i un ambient fresquet. Intentant anar a dormir a hores regulars, sempre la mateixa. Una mica d'exercici físic durant el dia per arribar cansadet i, sobretot, per l'amor de Déu, deixa estar el mòbil una hora abans d'anar a dormir, o sigui, t'ho suplico. I si veus que es cronifica, és hora de trucar al metge. Fins demà.